Bona tarda a tothom. Em dic Carol Caubet i sóc narradora d'històries. Avui us explicaré un conte basat en la història del Tresor de la Lluna, una història escrita per Kurt Baumann i l'Ivan Ganchev. Jo l'anomeno en aquesta història el llac de la Lluna i conta així. Diu que fa molt i molt, però que molt temps, quan als Pirineus les muntanyes eren molt més altes del que són ara, també estava rodejat de barrancs. I en un d'aquells barrancs, un barranc molt profund, hi havia un llac. En aquell llac s'hi anava a banyar la lluna. Diuen que la lluna baixava del cel, feia un llarg viatge per anar-se a banyar amb aquell llac, i que quan sortia del llac s'espolsava l'aigua per tot arreu i deixant caure un munt de fils d'or i d'argent i un munt de pedres precioses. No gaire gent, de fet pràcticament ningú, sap on està aquest llac. Però hi havia una velleta que estava molt lluny de qualsevol poble i de qualsevol ciutat, on vivia amb les seves ovelles i amb l'única persona que l'acompanyava, la seva neta, la Teresa. Ella sí que havia estat una vegada en aquell llac i sí que havia vist aquelles pedres precioses. I pensava, algun dia hi hauria de dir a la meva neta on està aquest llac, perquè aquelles pedres precioses segur que li agradaran molt. Però el temps anava passant, anaven passant les estacions, la primavera, l'estiu, la tardor, l'hivern, i la velleta no li havia explicat. I un dia es va morir, i el secret del llac de la lluna se'l va endur amb ella. La Teresa es va quedar sola amb aquella cabana lluny de qualsevol poble i ciutat. Però era una nena molt feliç, estava contenta, estava amb les seves ovelles, de la llet de les ovelles en feia formatge, tenia perers, pomers, gerds, que en feia unes marmelades delicioses. Anava al bosc i collia bolets i també agafava ordigues de les que feien sopetes molt calentetes i molt bones. I per tot arreu hi havia herbes aromàtiques. Un dia, quan ja estava recollint a totes les seves ovelles, va veure que en faltava una. I esclar, l'havia d'anar a buscar. Va agafar el seu sarronet, s'hi va ficar un manat de cebes i s'hi va ficar també un formatge i va marxar a buscar-la. Ja feia estona i estona que caminava fins que de cop va veure en el caminet unes cagadetes d'aquesta ovella i això li va indicar per on tenia que anar. Era un camí totalment diferent, no l'havia fet mai. Al cap d'una estona llarga i llarga va començar a sentir un vel molt fluixet. I va veure que allà a la vora hi havia un barranc. Es va estirar al terra, va mirar, i en el fons del barranc, allà petita com una puça, estava la seva ovelleta. Va buscar un camí, va baixar com va poder, i quan va estar baix del barranc, va veure que hi havia un llac. I en aquell moment del llac va sortir la lluna i va il·luminar tot al seu voltant. I la Teresa va veure ja unes pedres tan boniques, tan precioses, que no se'n va poder estar de dir «Ah, aquestes pedres! Ai, amb aquestes pedres podré vendre-les i podré comprar sal per mi i pels animals i em podré comprar una manta nova per aquest hivern i li compraré un collar per cada una de les meves ovelles perquè no se'n perdin més». I mentre ella anava buscant les pedres que més li agradaven, va sentir una veu terrible que li venia de darrere i li deia «Això ho faràs si ets capaç de sortir d'aquí». La nena assustada es va aturar, es va girar i va trobar un os bru amb la panxa platejada. En primer es va estar molt, però l'os li va dir «Tens alguna cosa per menjar?» I la Teresa li va donar tot el que tenia. Aquell os s'ho va menjar amb moltíssima gana. I aleshores li va dir que l'havia d'escoltar molt bé perquè
havia de marxar d'allà abans de que sortís el sol, perquè si no, el sol quan arribés en aquell lloc faria que aquelles pedres brillessin tant i tant que es quedaria cega i no podria tornar mai més a casa seva. La Teresa va agafar la seva ovelleta, se la va carregar a les espatlles i va seguir el camí que el seu nou amic, l'ós, li va ensenyar. Va arribar a casa, que ja era ben tard. Al cap d'uns dies va decidir anar a la ciutat a vendre aquelles pedres i a vendre els seus formatges. Va caminar tot un dia i tota una nit fins a arribar a la ciutat. Va posar al terra un drap i allà va posar les pedres. I no li va donar temps de fer res més que uns soldats del rei ja estaven allà. I li deien, recull tot això i vine amb nosaltres. La Teresa, assustada, no s'hi havia trobat mai així, ens va recollir tot i se'n va anar. El van portar davant del rei. El rei era un home desvergonyit, era un home molt mal parlat. I li va començar a demanar aviam d'on havia tret aquelles pedres. Que de moment se les quedava ell, perquè així era, i que a ell li agradaven molt. La Teresa no va poder pas fer res. La Teresa no li podia explicar on era el llac, perquè no sabia explicar-ho. Però el rei l'amenaçava de tal manera, l'estava dient que si no li explicava on estava aquell llac, d'on havia tret aquestes pedres, la tiraria al pou més profund que tenia en el seu castell. Un pou ple d'aranyes i serps i gripaus. La Teresa estava atemorida i l'únic que els va poder dir era que l'acompanyessin, que ella els hi portaria. I així va ser com el rei va agafar uns quants soldats, va agafar els seus consellers i d'amagatotis de tothom van agafar i van marxar. Van estar tot un dia i tot una nit i al final van arribar en aquell llac. Quan van ser a baix, de nou, la lluna va sortir i al sortir la lluna, tot aquell espai va tornar a brillar. Aquells homes no s'ho podien creure, començaven a agafar pedres a cabassos. I la Teresa tampoc es podia creure l'avarícia que veien aquells homes. No ho havia vist mai, això. I aleshores se'n van recordar del que li havia dit a l'ós i van a veure al rei. Escolti'm, sa majestat, hauria de saber que... El rei no la va deixar ni parlar. Li va donar una empenta i li va dir que marxés, que ja no la necessitava per a res, que ja podia marxar. I la Teresa va marxar. Què va passar? Doncs que quan va arribar el sol en aquell barranc, tots els homes que estaven allà es van quedar ben secs i no van saber tornar mai més en el seu castell. I al castell tampoc sabien on havien marxat el rei, o sigui que mai ningú els va buscar. La Teresa hi va tornar una sola vegada més en aquell llac. Va anar a buscar pedres per ficar-les als collars de les seves ovelles i així no es perdien. En va ficar també un munt a l'ampit de la seva finestra, perquè les nits de lluna plena brillava tant que no li feia falta espelmes per treballar. I des de molt lluny veia el seu amic, l'ós bru, de panxa platejada, que es podien saludar. I diuen que aquesta història és tan de veritat com que aquesta història ja s'ha acabat. Perdoneu-me, és que abans de despedir-me us he de dir que amb el tema de les pedres se m'ha vingut al cap un altre conte, que és un conte molt maco també, dels Pirineus, que és La sopa de pedres. I aquest conte contaré demà. Espero que el d'avui realment us hagi agradat i l'hagueu disfrutat. Fins molt aviat!